Sempre he pensat que les històries que s'expliquen mai no moren i que les altres viatgen amb el vent. Espui, és la meva vida. Espui no ho canviaria per res del món. Però som criats aquí i estem fets així. Jo faré matar, mare, que em traguessin això. En algunes comarques del Pirineu s'està veient una transformació espectacular durant els últims anys. Una transformació molt vinculada al negoci de la neu i de la construcció de segones residències. Si aquí no s'hi fa res, d'aquí uns anys no veureu res. Tots veuen que si no es fa res, això és mort. Jo, els testimonis, no els entenc. En remena la terra, en tanta. Mira, mira, espull, mira. No sabia que tot canviaria tan ràpid. No sabia que canviaria. No sabia que jo creixeria i ells se n'anirien. No entenia què era el temps. Les estructures de ferro i formigó del telecadira i el traçat marcat de les pistes és tot el que queda d'un projecte d'estació d'esquí que ha quedat a mig fer. Ara què us sembla, vosaltres? Que volies un altre de Lleida, que no vés dir a Lleida, o a Sosa. Quina devastació tindrem? Què et sembla? Perquè acostumaris. Acostumar a què? Sí, en el futbol. El futbol? Ha anat al cine. Què coi? Ha anat a banyar allà a la paella. Sí, home.